Xavi, Iniesta, Messi, els tres petits amb més talent del Barça, associats i de quina manera. Per exemple, així. Encara no hi era tothom al Sardinero i el campió ja guanyava amb el gol de Messi en el minut 3. Subtil, el toc final de l'argentí. De traca i mocador que Iniesta intueix primer i executa després, que pot marcar de primera sense que la pilota toqui el terra. 0-2 a la mitja hora de joc. Arrenca bé Iniesta la temporada després d'una campanya marcada per les lesions. Continua impecable Víctor Valdés, avui aturant de manera espectacular un penal que no era de Maxwell. Se suma a la causa blaugrana un que no hi era i no ho sembla. A David Villa li han anul·lat un gol en la primera part. N'ha fet un altre que sentenciava el partit i ha demostrat una entesa absoluta no només amb Xavi i Iniesta, companys de selecció, sinó amb Leo Messi. Desenganyat com està amb Ibrahimovic, això és el que més valora Guardiola, que Villa marqui, que ho faci en total sintonia amb els que l'envolten. Puyol no ha jugat per molèsties, Xavi només 45 minuts. Qui noti alguna cosa que ho digui la norma de Guardiola per protegir una plantilla que vol dosificar al màxim, com avui. Estrena perfecta de Villa, canviat. Tornada perfecta d'Iniesta, també canviat. El debut de tots plegats, difícilment millorable. Molt bona, no podem demanar més, crec que s'ha fet un futbol impressionant, davant d'un Racing també molt valent, un Racing sorprenent que ha intentat jugar la pilota i nosaltres, amb un futbol molt bo, mantenim molt bé la pilota i creant moltes ocasions.